Transforma és un espai de coworking on fomentem el treball col·laboratiu. És un projecte de transformació social, cultural i creatiu. Un espai de coworking és un espai on autònoms i petites empreses comparteixen el lloc de treball. No? És un tipus d'una oficina compartida. Nosaltres obrim de 9 a 9, no tanquem, i estem oberts de dilluns a divendres. El dia a dia és aquí bé, tothom entra, surt, fa bastant la seva, no? Després tenim, per les tardes, és quan tenim activitats, no? Intentem, que generin aquestes sinergies entre ells, no? I, ja fem tallers, per exemple, de continguts estratègics, no? Diferents tallers que els puguin interessar als coworkers d'aquí. Crec que ens diferenciem perquè som tres gestors d'espai completament dedicats a que hi hagi sinergies entre els coworkers d'aquí. El que és un espai gran també és important perquè quanta més gent, la col·laboració és més fàcil, no? Perquè hi és més gent. Hi ha molta gent que s'ha quedat sense feina, no? I s'està reinventant. Després, hi ha molts freelancers que estan treballant a casa i, a casa t'aïlles, no? No pots compartir els teus projectes, ni els dubtes, ni... i tal. Llavors, els espais de coworking és una manera, no? De reduir les despeses, no? Que et suposa una oficina, no? I després d'ampliar la teva xarxa de contactes. El coworking també és un estil de vida. Dintre dels espais de coworking es creen comunitats d'autònoms, no? I és com una... En realitat no deixa de ser una família. Per molts espais de coworking que hi hagi, no? Tampoc hi ha competència perquè són com petites tribus, no? que hi ha a la ciutat de freelancers.